El 2016, entre gener i juliol, s'ha intervingut en 1.515 casos de desnonaments. Això és important perquè el total de l'any 2015 van ser 1.092, és a dir, ja hem intervingut en molts més desnonaments en 7 mesos que en tot l'any passat. Vol dir que, a part que pugui haver més desnonament, és que sobretot, diguem-ne, s'està molt més a sobre que no hi hagi en absolut cap cas que s'escapi de la nostra intervenció.